Hola, em dic Irene i en aquest vídeo us ensenyarem a dissenyar i imprimir una peça en 3D. La impressió tridimensional o 3D és una tecnologia que s'ha difós molt ràpidament. Avui dia és relativament accessible, tant que pots arribar a tenir una impressora 3D d'escriptori a casa, o dues. És el moment perfecte per explorar la idea de fabricació personal i gràcies a la impressió 3D pots transformar la teva visió creativa en objectes reals i avui us ensenyarem a fer-ho realitat. La impressió 3D, també coneguda com a fabricació additiva, fa referència a un conjunt de tecnologies que permeten crear objectes volumètrics a partir de models digitals. Les impressores 3D construeixen un objecte dipositant el material on és necessari, generalment per capes, fins a obtenir la peça final. Actualment trobem impressores 3D de diferents tipus, però si ens centrem en la seva tecnologia de funcionament, les podem agrupar bàsicament en tres grans famílies. Impressió per fabricació mitjançant filament fos, FFF de l'anglès Fused Filament Fabrication. Aquestes construeixen l'objecte dipositant filament fos capa a capa, de la part inferior cap a la part superior, fins a completar la impressió. Són ideals per iniciar-se en aquest món i fins ara han sigut les més econòmiques i senzilles d'utilitzar. Impressores 3D per estereolitografia, també conegudes com a impressores de resina. Aquestes construeixen l'objecte capa a capa mitjançant l'enduriment d'una resina fotosensible a la llum ultraviolada. Actualment, els seus preus han baixat moltíssim i podem trobar les més bàsiques a preus similars a les anteriors. El que vol dir és que aviat les podrem trobar a les nostres llars. I finalment tenim les impressores 3D de sinterització selectiva per làser. Tenen un nom complicat, però són les més utilitzades per la gran indústria, molt precises i també molt cares. Aquestes impressores poden imprimir en diferents materials, inclosos els metalls, però en aquest vídeo ens centrarem en les dues primeres. Abans de començar amb el disseny de la nostra peça, us vull explicar un xic com funcionen aquestes impressores i en què es diferencien. Totes les impressores tenen parts mecàniques mòbils i parts electròniques. Si ens fixem en els dos models que tenim a la taula, podem veure com la de filament fos no té cap caixa, tot i que la pot tenir, però no és imprescindible. En canvi, les de resina sí que cal que estiguin tancades, ja que els vapors que s'alliberen al solidificar la resina no són agradables. La nostra, per exemple, inclou un filtre de carbó que elimina pràcticament totes les olors. La gran diferència de les dues impressores és que una necessita filament sòlid que escalfa i desfà per poder crear les capes de la nostra peça. En canvi, l'altra parteix d'una resina fotosensible líquida que dipositem en aquest tanc i per mitjà d'unes llums ultraviolades es solidifica. Si ens fixem també en el seu funcionament mecànic, aquesta última peça únicament es desplaça de forma vertical. La base es desplaça cap amunt i podem anar veient com la nostra peça sorgeix de dins del tanc. En canvi, les impressores de filament fos tenen moltes més parts mòbils. La base o llit, que és on es construeix la nostra peça, o el capçal d'impressió, es mouen en els diferents eixos X, Y i Z per anar deixant el plàstic fos on sigui necessari. En el nostre cas, la base es desplaça en l'eix Y. El capçal d'impressió es mou lateralment en l'eix X per mitjà d'una corretja i verticalment en l'eix Z amb aquestes varetes roscades. A part dels motors dels diferents eixos, també tenim un motor que estira el fil cap al nostre extrusor, on és escalfat a partir d'una resistència elèctrica fins a temperatures superiors als 200 graus. El plàstic fos surt pel hot end per anar construint les capes de la nostra peça. Com us he comentat abans, la matèria prima que utilitza cada impressora és diferent i m'agradaria que no us quedéssiu únicament amb que hi ha filaments i resines, sinó que hi ha molts tipus de filaments i varis tipus de resina. El filament més popular i més recomanable per iniciar-se és el PLA. És un plàstic d'origen orgànic que es pot extreure del blat o la canya de sucre. És biodegradable i no necessita un llit o base calenta. Això simplifica molt treballar amb ell. Hi ha altres plàstics, com l'ABS, que aconsegueix més estabilitat tèrmica, o el PETG, que aconsegueix una molt bona resistència mecànica. També trobem altres plàstics especials, com els filaments flexibles, o d'altres amb acabats semblants a la fusta, al metall, inclús alguns amb filaments de fibra de carbono, per fer les nostres peces més lleugeres i resistents. Pel que fa a les resines, en trobem de diferents tipus i colors. A hores d'ara no tenim la diversitat que existeix amb els filaments, però ja tenim resines fàcils d'utilitzar
que un cop són solidificades per mitjà de les llums produïdes pels LCD de la impressora, únicament cal netejar la peça amb aigua i posar-la al sol, evitant utilitzar altres productes que complicaven el postprocessat o el curat que requereixen les peces fetes amb resina. Ara que ja coneixeu les característiques principals de les impressores 3D, és hora de començar a pensar en el nostre projecte, la nostra primera peça. En aquest vídeo us ensenyarem a crear les peces necessàries per fer un petit joc de taula basat en el 3 en línia, però amb unes normes un xic especials. Si disposes d'una impressora 3D a casa, genial! I si no, cap problema. Avui dia existeixen botigues i space makers on pots imprimir els teus models. Una altra opció poden ser les plataformes web especialitzades en impressió i que et cobraran una tarifa per grams o complexitat de les teves peces. Per poder crear un model imprès en 3D cal un treball previ digital i aquest no és només el modelat de la peça, sinó que després caldrà laminar-la i generar el que es coneix com un G-code, que és el codi que entén la impressora. Sembla molt complicat, però és un procés que es pot simplificar utilitzant un parell de software gratuïts com Tinkercad i Cura. Respecte al software de disseny, el més senzill que podem utilitzar per començar és Tinkercad, però tenim multitud d'alternatives. Quan se't quedi curt, pots passar a altres programes professionals com FreeCAD, gratuït i de codi lliure, Fusion 360, Autodesk Inventor, SolidWorks, SketchUp, entre d'altres. Per què et recomano Tinkercad? Perquè és gratuït, no necessita cap instal·lació prèvia, s'accedeix fàcilment des del navegador i el més important és que és molt intuïtiu i fàcil d'utilitzar si no tens experiència en el disseny en 3D. Per accedir a Tinkercad anirem al següent enllaç, www.tinkercad.com. Simplement t'has de registrar. Per fer-ho fàcil, ho pots fer directament amb el compte de Google. I un cop et registris, aniràs al teu taulell de creacions. Per començar a crear un projecte, fes clic al botó de color blau que diu Crea un disseny, Create a Design. Si et fixes, en aquest costat dret tenim tot un seguit de formes i elements. Per utilitzar aquestes formes, simplement clica, arrossega i deixa anar la forma en el taulell de treball. Un cop està aquí, podem canviar les seves mesures, més o menys àmplia, més o menys llarga, podem escriure directament la mesura que volem. Per moure'ns per l'espai i veure les diferents cares del que estem creant, hem de clicar al botó dret del ratolí i moure'l. També ho podem fer amb el quadrat que tenim aquí dalt. Per fer les diferents peces del nostre joc, necessitarem un cilindre i una semiesfera. En primer lloc, el que farem serà agafar el cilindre i l'arrossegarem al nostre escriptori. Seguidament, agafarem la semiesfera i la col·locarem al mateix lloc que el cilindre. Estirarem cap amunt per així poder-la col·locar a sobre el cilindre. Ja veureu que agafa la forma de la peça que volem. Aquesta peça, però, és completament sòlida. Ara caldrà buidar-la. Com que ens falten peces de diferents mides, les dupliquem 2 vegades i les modifiquem a la mida que necessitem. Per exemple, 20, 16 o 12 mil·límetres de diàmetre poden ser una molt bona opció. Dupliquem la peça, la fem més petita i la posem al costat de l'original. Anem al botó d'alinear i alineem la peça interior amb l'exterior. Li hem de dir que la peça interior ha d'unificar el model i buidar les figures. Això ho hem de repetir per cada peça del joc, és a dir, 3 vegades. I ara ja tenim les peces buides per poder jugar. Si voleu jugar amb 2 equips, només farà falta que a l'hora d'imprimir canviem el filament per un altre color.
Ara que ja tenim acabades les peces, és el moment d'exportar-ho. Cliquem Exportar aquí dalt a la dreta i escollim l'opció STL. I ja veus que es descarrega automàticament. Un cop tenim el nostre disseny de la peça finalitzat en format STL, és d'hora de fer servir el laminador, en el nostre cas, Cura. Per descarregar el Cura, anem al nostre navegador i el descarreguem. Fer-ho és totalment gratuït. Escollim el nostre sistema operatiu i descarregar. Un cop descarregat el Cura, fem doble clic al nostre arxiu STL i ja veieu que ens obre el Cura. Aquest software el que fa és tallar la nostra peça en diferents capes molt primes de 0,06 mm a 0,2 mm. Un cop li diem les característiques de la nostra peça, genera un arxiu G-Code que la impressora és capaç de llegir, de manera que fa un recorregut pel nostre capçal d'impressió per cada una de les capes que necessiti. El primer que hem d'escollir és la impressora amb la qual imprimirem. Un cop tenim això, escollim els tipus de plàstic que utilitzem. En el meu cas, és el PLA. Si no el veus a la llista, selecciona el material que més s'assembli. Com veus, per defecte, el Cura fa una configuració, però alguns aspectes es poden ajustar i és el que farem a continuació. Altura de capa. Normalment es deixa entre 0,1 i 0,2. Una alçada de capa petita fa que la distància entre capes sigui evidentment més petita, és a dir, deixa capes amb poc material. La cosa està en que triga el doble, és a dir, que una impressió a 0,2 triga la meitat de temps que a 0,1. Farcit. Un 20% està bé. El farcit és important perquè la peça sigui sòlida. La temperatura d'impressió dependrà del filament que fem servir. Entre 200 i 230 està bé. Velocitat d'impressió. És millor reduir una mica la velocitat, millor a 40 perquè la peça tingui més qualitat. Pensa que la impressora que pots tenir a casa no serà de les millors, així que millor reduir la velocitat a 30, 40, 50, 60 com a molt. Suports. Una altra cosa a pensar és si les peces necessiten suport o no. En el nostre cas, no necessiten suport. Però, per exemple, imagina't que fem una peça on una part està a l'aire, per exemple, en forma d'arc. Seria convenient fer-li un suport en la zona central perquè subjecti la peça i no caigui filament. Cura ja et diu, et marca en vermell, les peces que ell creu que necessiten suport. Capa d'adheriment. Si imprimim amb PLA, en realitat no serà necessari. Ara bé, si imprimim amb ABS, seria convenient fer-ho. El que fa és crear una capa extra al voltant per evitar l'efecte warping, és a dir, que en la primera capa la peça s'aixequi pels costats. Ara que hem acabat de configurar, cliquem a segmentació i veureu que ens diu quan trigarà la peça i el material que consumirà. Si cliquem a Vista, podem veure com ens ha fet el laminat. Primer, fa un perímetre al voltant per purgar l'extrusor abans de començar. Si anem baixant, podem veure perfectament les capes que genera per fer les parets. També com està fet el farcit, etc, etc. Abans d'imprimir, ull, seguretat, mans i altres parts del cos fora de la impressora 3D. Mai intentis pressionar o acomodar alguna part de la impressora quan aquesta està imprimint, encara que aquesta sembli que està obstruïda. Recorda, si fas servir ABS, quan s'escalfa llibera gasos. Per això és important que estigui en una zona ventilada. Molt bé, i ara us explicaré com preparar l'impressora per fer la nostra primera peça. Per carregar el plàstic, primer, introduïm el filament, escalfem l'extrusor i finalment seleccionem l'opció Carregar. I amb el plàstic carregat és hora d'anivellar la base. La nostra porta un sistema semiautomàtic per anivellar-la. Seguidament, amb l'ajuda d'un foli, ajustarem l'alçada de la base. Com ho farem? Doncs molt fàcil. Collarem o descollarem els extrems de la base fins a notar que el foli toqui el hot end. L'alçada perfecta la trobareu quan noteu que el foli toca el hot end, però al mateix temps el podeu moure. Abans d'imprimir, si posem una mica de laca a la base, aconseguirem que la peça no es mogui durant tot el procés. Com treure la peça? La millor opció, si ho podeu adquirir, és una base magnètica. Si no en teniu i la base és de vidre, com és el nostre cas, podeu fer petits copets amb una rasqueta de vidre o cúter, alguna cosa fina que no ratlli el vidre.
Si la nostra peça s'hagués fet amb una impressora de resina, caldria netejar la peça, utilitzant guants i el producte adient, i després exposant-la a una llum ultraviolada. Al treballar amb filament no aconseguim el mateix grau de detall, però el postprocessat és molt senzill. Únicament traurem els suports i, si cal, llimarem i pintarem. Les possibilitats d'aplicació de la impressió 3D són infinites, tant a nivell semiprofessional com a nivell industrial, des del camp de la indústria i la construcció, a la medicina, l'alimentació o la moda. Inclús la NASA i les agències espacials també estan apostant per la impressió 3D. Aquí podeu veure el vídeo on la Patrícia de Pucra ens explica el projecte de les rodes d'en Robert.